L'exportació de fruita dolça i la promoció dels actius turístics són dos de les línies de treball principals de la Ribera d'Ebre per generar ocupació i diversificar l'economia de la comarca. Per això, el Consell Comarcal de la Ribera emprendrà una desena d'accions per a posar en valor la fruita que es produeix a la comarca en els mercats internacionals, com poden ser Europa, Rússia o Qatar, i promocionar també actius turístics com el sender GR99 que travessa la comarca a la vora del riu Ebre. Aquestes accions, emmarcades dins el programa 7 comarques, es basen en la col·laboració pública i privada i tenen un pressupost total de més de 370.000 euros. A més, enguany també es pretén promocionar el vi que es produeix a la Ribera d'Ebre i la reducció de costos de les empreses oleícoles de la comarca. Atès l'èxit que hem tingut amb les edicions anteriors, amb l'àmbit, amb la rama agroalimentària, incorporarem dins d'aquesta rama accions molt puntuals amb el món de l'oli, sobretot amb el tema de l'estalvi de costos a l'hora de la producció, i també incorporarem l'àmbit vitivinícola, perquè pensem que a la comarca de la Ribera d'Ebre també es donen vins de qualitat que poden tindre sortida internacional. Continuarem treballant per a incrementar la penetració de la fruita dolça de pinyol, concretament préssec, nectarina, cirera, en l'àmbit internacional, i a més continuarem fomentant tot el que és l'ocupació directa en base a convenis amb més de 100 empreses de la comarca de la Ribera d'Ebre. El projecte 7 comarques està finançat pel Servei Català d'Ocupació, el Servei d'Ocupació Estatal, el Fons Social Europeu i també pel Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre.